Senyora presidenta de la mesa d'edat, jurades i jurats de la vila, autoritats, veïnes i veïns. El què, el com i el qui. Les tres preguntes que van eixir de les urnes la nit del passat dia 24. Què hem de fer a Castelló i per a Castelló? Com ho hem de fer i qui ho ha de fer? Max Weber va dir: la política consisteix en una dura i llarga penetració a través de tenaces resistències, per a la qual es requereix al mateix temps passió i mesura. És completament cert, i així ho prova la història, que en aquest món no s'aconsegueix mai el possible si no s'intenta l'impossible. Un colp i un altre. Un colp i un altre. Un colp i un altre. I si convé, encara un altre. I quan et canses d'ensopegar amb la tossuda majoria absoluta, recordes que Borges va dir que la democràcia és l'abús de l'estadística. Però tant se li val. Respires fondo, recordes que tu estàs ací representant a milers de persones i insisteixes. Hem insistit un colp i un altre i encara un altre, i mai no hem parat de treballar. Ho demostra el fet que amb només 2 regidors, Compromís hagi signat en solitari el 48% de les mocions aprovades per unanimitat en els darrers 4 anys, o que la signatura del nostre grup figure al 74% de les aprovades en el mateix període. Compromís és l'únic grup dels que tenien representació municipal que va aprovar l'examen aquella nit. La resta de formacions van perdre vots, van perdre percentatge de suport i van perdre regidores i regidors. El nostre cas va ser exactament el contrari, i a la bancada que fins aleshores ocupàvem Ali Brancal i jo mateix, es sumen ara Enric Porcar i Verònica Ruiz, i jo vull aprofitar aquest acte per agrair la seva generosa decisió de posar al servei públic les seues formacions, les seues capacitats i els seus talents. L'extraordinari resultat que vam obtenir és el fruit del treball de molta gent, també fora d'ací, però també és el premi a un model d'oposició proactiu, propositiu, dur quan cal, però forjador d'acords. Alguna gent m'ha sentit dir que l'oposició no és un càstig, sinó una ocasió per a treballar per Castelló. Però no ens enganyem, l'oposició només té sentit, només té justificació, si no és voluntària. La transformació de la ciutat es fa des del govern municipal. És des dels òrgans de govern que es pot incidir més i millor en la millora de les condicions de vida de la ciutadania. És per això que Compromís sempre ha dit que tenia vocació de govern. No hi ha vergonya en voler ser si s'és conscient que el que som ho som en representació d'altres. No hi ha vergonya en voler ser si està clar que optem a un encàrrec i no un càrrec. És per això que volíem governar, i és per això que des de la mateixa nit electoral vam buscar sinergies amb el Partit Socialista i amb Castelló en Moviment. Els 3 nous grups municipals que al llarg de la campanya havien manifestat la nostra voluntat de formar part d'un canvi profund en la vida política local que ajudés de forma clara i directa a millorar la qualitat de vida, perquè el nostre compromís no era exactament amb Castelló, sinó amb la gent que viu a Castelló, amb les persones. I què és exactament el que volíem fer? Una ciutat amb més drets per a tothom, que vol dir amb menys privilegis per a uns pocs. S'ha acabat el temps en el que per exercir un dret s'havia de passar primer pel despatx d'un regidor o d'una regidora i demanar-ho com un favor. Als polítics no se'ns ha de demanar favor, se'ns ha d'exigir que garantim el compliment dels drets de les persones. I potser no resulta, o si us recordarà ara ja sí, que en política, com en la matemàtica, tot allò que no és totalment correcte està malament. I amb massa freqüència veiem que allò que està malament té conseqüències dramàtiques. Volem una ciutat amb un major grau de democràcia participativa, i això exigeix un esforç transversal que té importants implicacions organitzatives. Caminem cap als 3 principis del govern obert: la transparència. La informació pública és propietat de la ciutadania i ha de poder accedir-hi de forma fàcil i gratuïta. La informació s'ha de facilitar de forma que la ciutadania puga avaluar l'acció de govern. La participació. La ciutadania compromesa ha de tindre la possibilitat d'aportar el seu coneixement i la seva opinió a les polítiques públiques d'aquest Ajuntament. I finalment, la col·laboració público-privada, la col·laboració amb altres administracions, amb agents de la societat civil i amb la ciutadania individualitzada, que permeta maximitzar l'eficàcia i l'eficiència de l'acció del govern municipal. I un tercer eix programàtic, les oportunitats. El nou govern de la ciutat ha de garantir que totes les persones, joves i grans,
de la vila o dels Ravals, de Soca o nouvinguts, homes o dones, tinguin accés a les mateixes oportunitats. Això es fa amb una aposta ferma i decidida pels serveis públics com mecanisme de compensació de les desigualtats. L'educació, la sanitat, el dret al treball i a l'habitatge, un transport públic de qualitat, però també l'oci, l'accés a la cultura, les facilitats per muntar un negoci o obrir un comerç, una fiscalitat justa. I tot això s'ha concretat en un document programàtic, en un document de govern subscrit ahir mateix al Grau per Castelló en Moviment, el Partit Socialista i Compromís. Un document que Compromís creu que hem d'explicar en una assemblea pública, oberta i plural. La política és un servei públic i és un deure ètic de tot el servei públic retre comptes, explicar, informar i sometre'ns a les qüestions que la societat vulgui formular-nos. Seria, creiem, una excel·lent manera de començar este mandat, una excel·lent manera d'explicar el què. La segona qüestió pendent era el com. I la resposta era amb un govern plural i corporatiu, un govern de coalició sense compartiments estancs, un govern on les diferents regidories estiguen sempre adscrites a un òrgan superior de coordinació. Busquem les sinergies entre les polítiques de cada àrea per aconseguir major eficàcia i més eficiència, també perquè creiem profundament en la col·laboració, en la cooperació. Un govern plural, format per més d'una formació, té evidents avantatges cara a la ciutadania. El primer, que del debat plural sempre ixen idees més reforçades, més elaborades, millor dissenyades, pensades i preparades. El segon, un primer nivell de control intern per evitar errors i desincentivar conductes impròpies. Ens ha demostrat la recent història que els governs monocolors tendeixen a tapar les malifetes dels seus membres per por a fer mal al partit. En un govern plural, el fet de saber que el soci és al mateix temps competidor et fa estar especialment vigilant i esdevé una garantia més per a la ciutadania. I potser alguns pensaran que tot això que dic resulta utòpic. M'hauran de deixar que els diga que aquestes setmanes hem assistit a algunes negociacions convertides en exercicis poc gratificants. Disputes públiques, comunicats i contracomunicats, afirmacions i desmentits, canvis d'opinió. En paral·lel, i mentre tot això passava a altres llocs, a Castelló, amb absoluta i puntual transparència, s'han produït negociacions trilaterals entre Castelló en Moviment, Compromís i el Partit Socialista sense una sola filtració, sense una sola disputa pública, cap guerra de comunicats. Hem estat capaços de generar un clima de confiança d'enorme solidesa i una metodologia de debat consistent en què les diferències es resolen sumant i no restant. Ha estat un èxit inqüestionable. I aquest és l'esperit que anem a traslladar ara al govern municipal. El clima de confiança mútua, la metodologia de treball corporatiu. Funcionarà. Ha funcionat ja i funcionarà ara. I per últim, calia contestar a la pregunta de qui ho havia de fer. Els tres actors havíem arribat a un acord total sobre el què i el com. Desgraciadament no ha estat possible arribar també a un acord global sobre el qui. Un dels socis, Castelló en Moviment, ha decidit en la seva assemblea no formar part del govern transformador, no ser part del motor de canvi i ho lamentem profundament. I em deixaran que posi un exemple. Este govern, que avui eixirà d'esta sala, té una especial sensibilitat respecte a la problemàtica de l'habitatge, dels desnonaments. I un regidor i una regidora d'esta casa del grup de Castelló en Moviment han arribat precisament a la política de representació després d'un intens treball en la plataforma antidesnonaments. No se m'acut millor perfil per assumir precisament aquesta responsabilitat de govern. Qui ha denunciat, lluitat, treballat per visibilitzar el problema, negociat amb els bancs, podria avui formar part de la solució. Respectuosament crec que seria millor fer-ho des de dins que des de fora. En tot cas, però, el programa és el programa comú. I demanarem que posin en la forma en què creguen oportú el seu talent i el seu coneixement al servei de la resolució dels problemes de la ciutadania. Estic segur que trobarem fórmules de col·laboració que, respectant la seva lícita decisió de quedar fora del govern, sense perjudicar la bona tasca de la regidoria encarregada del dret a l'habitatge, i és només un exemple, n'hi hauríem més. Així les coses, el qui es redueix per ara a un govern entre el Partit Socialista i Compromís. El grup al que jo represente, avui així, ha acceptat l'enorme responsabilitat de formar part d'un govern de la ciutat. Un govern en minoria i, més encara, de ser minoria dins del govern. No ens preocupa especialment. Estem en política per transformar realitats. Hem estat en pitjors condicions. Hem sigut un sol, dos, hem picat molta pedra fins a arribar ací. I la nostra vocació de servei no ha fet més
que consolidar-se. Hem arribat a un acord de govern amb el Partit Socialista, amb un repartiment d'àrees de responsabilitat per fer realitat un programa que comptarà amb el suport extern del tercer soci. Som conscients de les dificultats, però també de les nostres capacitats. L'activitat política local exercida responsablement és, sense cap mena de dubte, extenuant. Suposa, realitzada en termes institucionals correctes, una dura, tot i que rica, experiència vital, carregada de tensions i de pressions, de decisions difícils, però també de satisfaccions. Convé no deixar-se dur per l'entusiasme. Hem de recordar que exercim un dels treballs més difícils, fatigosos i incòmodes. Convé no deixar-se arrossegar per les dificultats. Hem de recordar que estem exercint un dels treballs més fascinants, concrets, interessants i útils. Fruit de l'acord municipal, el meu grup votarà favorablement la investidura de la senyora Amparo Marco com primera alcaldessa de la història de la nostra ciutat. Personalment assumiré orgullós, agraït i il·lusionat la vicealcaldia de la nostra ciutat. Tota la meva vida pública ha estat marcada per un pensament i ara que assumiré una immensa responsabilitat i un gran honor el vull ratificar en públic. Res del que he fet, ni res del que faré, farà passar vergonya ni a ma mare, ni a la meva dona, ni a la meva filla. Acabe. Tradicionalment he finalitzat les meves intervencions en els plens d'investidura dirigint-me al govern de torn amb una exhortació. Governa'ns amb prudència. Avui l'exhortació esdevé compromís. Els governarem amb prudència.